Hola, què tal? Com esteu? Espero que estigueu superbé. Benvingudes a aquest vídeo, benvingudes al 2025, bon any. Aquest és el primer vídeo de l'any i com sempre parlarem d'un tema que ens encanta, que són els objectius. És època de posar-se objectius, de canvis, de propòsits i de totes aquestes coses, però sobretot de com aconseguir-los. Cada cop més, però cada any he anat aconseguint un major nombre d'objectius i he anat com aprenent algunes tècniques, alguns truquitos que poden servir per fer-ho i per aconseguir el que et proposes. Avui us els vinc a compartir i també una mica com afrontar-los, no? La mentalitat que hem de tenir a l'hora de proposar-nos objectius i com ho hem de fer. Així que comencem. Abans de tot, abans de posar-te qualsevol tipus d'objectiu, has de preguntar-te si de debò ho vols o creus que ho hauries de voler. Perquè sí, perquè tots coneixem els típics objectius de menjar millor, fer exercici o llegir cada dia. Però tu de debò vols llegir cada dia? Tu de debò vols fer exercici? Tu de debò vols menjar millor? O és el que s'espera com d'una vida ideal, el que et venen com perfecte, ja m'enteneu? Perquè no és estrany que aquests objectius es repeteixin any rere any i que no els compleixis perquè realment no estan al centre de les teves prioritats. I no estic dient que posar-se aquests objectius estigui malament. Només estic dient que has de tenir clar que aquests objectius es posen per complir-los. Per tant, posar objectius perquè creus que són els objectius que t'has de posar no és el mateix que posar-te objectius perquè vols aconseguir aquests objectius. Per tant, has de canalitzar quines són les teves prioritats i quines són les teves possibilitats. I amb això enllacem amb el segon consell. Els objectius han de ser realistes. Com vols aconseguir l'objectiu d'anar al gimnàs si directament no ho pots ficar a la teva rutina? Has de tenir clar que els objectius que et posin han de ser acotats, han de ser realistes i han de ser factibles a la vida i a les teves prioritats. Una altra cosa, i el motiu pel qual estic penjant aquest vídeo el diumenge 5 de gener i no l'1 de gener, és perquè realment cap d'any és com una data d'inflexió general. És a dir, és com l'excusa, no ha de ser el motiu. Si tu de debò vols aconseguir una cosa, si tu de debò vols plantejar-te objectius, està molt bé que te'ls plantegis de cara a un any, però comença ja, no esperis. I tant és si és 1, si és dilluns, si és al principi de mes, si és final de mes o si vols començar un divendres. És igual, però no esperis, perquè mai hi ha un moment perfecte per començar qualsevol tipus de cosa, res. I si esperes el moment perfecte, l'únic que faràs és esperar un moment perfecte que mai arribarà. I tingues clar que la primera setmana, per exemple, si et proposes menjar saludable i tens uns mals hàbits alimentaris, la primera setmana no ho faràs tot perfecte. Però és normal, perquè hi ha un procés d'aprenentatge. Per tant, encara que no sigui perfecte, encara que no ho facis al 100%, no abandonis, no et quedis amb la mentalitat de o tot o res. T'estàs posant excuses per no complir els teus objectius i per rendir-te abans d'hora i abans de poder donar-te l'oportunitat de ni tan sols intentar-ho. Si cada cop que falles en alguna cosa abandones i ho tires tot per la borda, no aconseguiràs mai res. I t'ho dic jo, que sóc la típica persona que si no guanyo no jugo. Aquest ha sigut el meu lema durant molt de temps i ara he après que per poder guanyar he de perdre. I per poder aconseguir alguna cosa he de fracassar. També, lligat amb el que hem parlat al principi de tot, va lligat al significat profund. És molt diferent, per exemple, parlar de voler una cosa o parlar de sentir-te d'una manera amb una cosa. Perquè les coses són els mitjans. Nosaltres el que busquem són emocions, sentiments, satisfacció, millora, realització i tot aquest tipus d'emocions que són més intangibles i immaterials. I tot és una piràmide d'esglaons que redueixen a les petites accions del nostre dia a dia. Perquè si només ens centrem en un objectiu superficial, quan la motivació s'acaba, acabes abandonant i no acabes aconseguint el que et proposes. Has de tenir un pla d'acció. No pot ser que tu diguis, vale, sí, faré tal, i ja està. Per exemple, em proposo córrer una marató. No, carinyo, el primer propòsit és córrer 1 quilòmetre o fins i tot el primer propòsit és sortir de casa per poder córrer aquest quilòmetre. A més, has de tenir en compte que per aquest pla d'acció has d'incloure els teus objectius al teu dia a dia. Tu no pots ser que vulguis fer més esport i no adaptis el teu dia a dia a una persona esportista. Si tu vols ser una persona esportista, ha de sortir la qualitat de sedentària.
per poder fer espai a la qualitat d'esportista. Doncs això amb qualsevol objectiu. És aplicable a tot. Els objectius han de ser el teu estil de vida. T'has de definir amb ells, perquè d'aquesta manera totes les petites accions i tot el que tu facis saps que anirà encarat cap a aquest objectiu final. Si no, al teu dia a dia prendràs accions que d'una manera inconscient t'estaran allunyant d'allà on vols arribar. I ja com a consells passant de la part de planificació, crec que una cosa que pot ajudar molt és explicar-ho a la gent. Però a gent de confiança, no necessàriament a tothom. Simplement que no portis aquest procés sol, perquè quan hi ha algú d'alguna manera pendent o que té fresc algun dels teus objectius, t'ho recorda, sents com una petita pressió, com una petita motivació del teu entorn que et pot donar aquesta mica d'energia que potser en algun moment del procés et pot faltar. I a més, també et poden preguntar sobre el tema, poden insistir, poden ajudar-te de moltes maneres indirectes que creguis o no són d'utilitat. A més, que sent realistes, la gent que t'estima et donarà tot el suport del món. Fes servir els recursos que tens al teu entorn i no vulguis acaparar-ho tot i intentar gestionar tants canvis i tantes emocions tu sol. I, per altra banda, la motivació no serà mai constant. Igual que l'altra gent et pot ajudar a tenir una mica de motivació quan et falti, has de tenir clar que estaràs baldada, que 1000 emocions negatives al voltant dels teus propòsits, però això no ha de ser un impediment, perquè hi ha una cosa que preval abans de la motivació, i és la disciplina. La disciplina és el que et farà aconseguir de veritat els teus propòsits, perquè un cop la motivació baixi, perquè baixarà, es quedarà la disciplina. I d'això dependrà si segueixes sent constant amb els teus objectius o si els abandones. Si tu treballes en mantenir una disciplina més enllà de mantenir una perfecció, tu t'has proposat, per exemple, mantenir una bona rutina a l'hora de fer l'esquincare, perquè vols millorar la qualitat de la teva pell. Això podria ser un objectiu. I un dia arribes supercansada a casa, vas maquillada i tens ganes de no només no fer l'esquincare, sinó de tirar-te al llit i adormir-te. Potser és millor que et desmaquillis, encara que no et passis mitja hora al lavabo fent les 80.000 cremes, que no que literalment passis de tot. Tornem a lo del tot o res. Treballar aquesta disciplina farà que potser no siguis sempre perfecte, però mantinguis una certa constància en els teus objectius, i això és el que al final et farà aconseguir-los. I ja com a recursos així una mica més mentals, estimulants, que són com... Jo els faig servir com per enganyar-me una mica, sobretot quan em falta la motivació. Per una banda tenim el Vision Board, que estareu fartes de sentir a parlar dels Vision Boards, però per si algú no ho sap, un Vision Board és bàsicament a través d'imatges que normalment trobes a Pinterest, que són boniques, que et semblen atractives, intentes canalitzar, fer com una visió de com vols que sigui el teu futur. Per exemple, si tu vols fer excursions per la muntanya o passar temps a la natura, doncs posaràs moltes imatges de gent passant temps a la natura. I d'aquesta manera estaràs com manifestant, canalitzant les teves energies cap a aquest objectiu, incloent un estímul visual. Jo, per exemple, tinc el meu aquí, que ara us poso un plànol i us l'ensenyo, i aquest Vision Board me l'he penjat a l'habitació. I a més també el tinc de fons de pantalla. I diràs, per què? Perquè així el veig cada dia. Cada dia em recordo a mi mateixa que vull complir aquests objectius, cada dia em recordo, m'insisteixo, intento com ser constant, i tinc aquest recordatori de que estic intentant aconseguir això. I ja, per últim, et pot ajudar molt creure en el destí. Si tu estàs pensant que una cosa és per tu i tu estàs visualitzant a través d'un vision board, a través d'objectius, a través d'escriure com vols que sigui el teu futur o com vols que sigui un aspecte de la teva vida, és perquè allò està fet per tu. I tot el que està fet per tu ho pots aconseguir. Per tant, si tu de debò vols aconseguir una cosa, pots fer-ho i t'has de convèncer de que pots fer, perquè com ens parlem i la mentalitat amb la que afrontem els reptes també és molt important. Així que, com a conclusió del vídeo, centra't en disciplina, en les petites accions del teu dia a dia i en com afrontes aquestes petites accions. I si amb això ho aconsegueixes, no tinguis dubtes que els teus propòsits del 2025 tindran un check a la seva llista. Qualsevol coseta, ens veiem per les altres xarxes i ja està, ens veiem aviat, vale? Adeu!